L'any 1745, Alexandre Vassilini va néixer a Mur. Ell va ser un capità mercant i hisendat que es va fer ric, es va enriquir amb el comerç amb el nord d'Àfrica, concretament en Tunis i Alger, per la qüestió dels cereals. L'any 1778, Alexandre Vassilini va comprar 2 magatzems a la riba del Port de Mur. Aquests magatzems tenien 3 pisos. L'any 1785, juntament amb el capità Escudero, va aconseguir que es firmés un tractat de pau amb Alger a favor de la corona espanyola, el que va afavorir el comerç. Per aquest motiu, l'any 1786 va ser anomenat comissari de guerra. A partir de l'any 1788, Alexandre Vassilini inverteix en sínies, horts, vinyes i terres de conreu. Els horts, sínies i camps de cultiu li proporcionen excedents de fruites, verdures i cereals que aprofitarà per vendre a les esquadres que es troben en el Port de Mur en aquells moments. Pel que fa a les vinyes, obté uns excedents de rem que es vendran per fer vi i aiguardent. Hem de dir que cap allà l'any 1819 tenia sembrats entorn de 50.000 ceps. Alexandre Vassilini mor a finals del mes d'octubre de l'any 1819. En el seu testament nomena com a marmessons i hereus universals seus els seus neboders Francesc Pol i Francesc, Pere i Alexandre Mercadal. Així mateix, nomena com a hereus particulars a diferents persones, entre elles Isabel Morlà Coll i Joan Rei Morlà. En Elisabet Morlà Coll li deixa unes cases al carrer de Sant Josep. El fill d'aquesta, Joan Rei Morlà, li cedeix les cases que ell viu a l'esplanada de Mur amb tots els objectes que hi ha al seu interior, quadres, mobles, robes, excepte el que són els diners, papers i el blat que hi ha al seu interior. Així mateix, li deixa els 2 magatzems del Port de Mur, els interessos que té sobre una fragata anomenada La Fama i un important llegat monetari que està dipositat al Banc d'Anglaterra. Li posa com a condició que ha de passar una renta mensual de 25 duros de plata a la seva mare mentre ella sigui viva. Així mateix hi ha una clàusula bastant important en aquest testament. Joan Rei Morlà només podrà heretar si adopta el cognom Vassilini per ell i els seus descendents. És un fet curiós que tinguent descendents sanguinis directes, els seus neboders, doni el cognom a un personatge aliè, en teoria, a la família. Una possible explicació per a aquest fet podria ser que Isabel Morlà Coll, que és filla de pares desconeguts, fos una filla il·legítima d'Alexandre Vassilini. Seria una manera, per banda d'aquest personatge, de reconèixer la seva filla i els seus descendents, donant la seva part de la seva fortuna i el seu nom a el que seria el seu net major. En una entrada del diari del Capità Roca del mes d'agost de l'any 1821 trobem una referència a l'entrada d'un vaixell que ens diu que és d'un net de Vassilini. Aquest vaixell és el Brick Alexandro, que va capitanejat per Jacinto Rei Morlà, germà de Joan Rei Morlà, que a partir de l'any 1819 Vassilini. Joan Rei Morlà va néixer a Mur l'any 1792 i és fill de Jacinto Rei Poli, capità mercant i corsari, i d'Isabel Morlà Coll, tal com hem dit, filla de pares desconeguts. Adoptarà el llinatge de Vassilini a partir de l'any 1819, quan accepta el llegat que li fa Alexandre Vassilini. Segurament va rebre una educació nàutica i es va dedicar a les activitats navilieres fins quasi bé a l'entrada de l'any 1830. Els seus germans, Jacint i Alexandre Rei Morlà, es van dedicar al comerç i eren capitans de vaixell. L'any 1821, Joan Vassilini es va casar amb Joana Seguí Vidal, filla del propietari de la possessió de Malbujanou, a la qual va tenir 9 fills, dels quals només 8 van arribar a la vida adulta. Fins l'any 1830, segurament la seva principal activitat econòmica seria el comerç, centrat, tal com el seu predecessor, en el comerç del blat.
A partir de l'any 1835 deixa les seves activitats econòmiques comercials basades en la compraventa de cereals i passa a centrar-se en el préstec de diners i en la compra de terres. Quan ell va morir, l'any 1853, tenia vinyes a Gràcia, a Trapucó, a s'Alqueria Cremada i posseïa una petita estància en terres de Rafalet i el lloc de Miniparraix Petit. El mes de febrer de l'any 1830, a conseqüència d'unes fortes tempestes, part del penyal situats entre la plaça Miranda i la costa d'en Reiners van caure sobre els magatzems que estan en la seva part baixa. La família Bassellini va perdre un dels dos magatzems que tenia. El mes d'agost de l'any 1853, Joan Bassellini va morir sobtadament sense fer testament. Com a conseqüència, es va realitzar un inventari de les seves propietats i dels seus béns. Entre les finques urbanes inventariades localitzem el que eren els dos magatzems que havia comprat Alexandre Bassellini l'any 1778 a la riba del Port de Mo, prop de la Casa de Sanitat. Se'ns especifica que dels dos magatzems només n'hi ha un que es conserva en peus, mentre que l'altre es havia esfondrat i en aquell moment era un solar a conseqüència de l'esllavissada de l'any 1830.